aquest tram final d'agost és sinònim de ciclisme i ens torna a tenir pendents especialment Xavi Ola del Vilanoví, Marc Soler. No sé com se li presenten les coses, però de moment en aquesta sortida a Barcelona, déu-n'hi-do la que hi ha muntada, la ciutat comtal, a nivell de mobilitat especialment. És que és una gran cita, a més ahir va haver la presentació d'equips i pel Marc doncs és la cinquena participació a una edició com és aquesta de la Vuelta a Espanya, on l'any passat ja va optar més per aquesta opció de buscar els seus forats i per què no mirar d'aconseguir una etapa que és precisament el que va fer en l'edició de la temporada passada, on va acabar guanyant una etapa. Com dèiem, ahir presentació de tots els equips i Marc Soler, que tancava el grup de l'Emirates, que tindrà un parell de ciclistes cap de files que optaran, per què no, a ficar-se al podi d'aquesta gran ronda amb el Tour, el Giro i la Vuelta, que tanca, per tant, aquest calendari. Hi ha Juan Ayuso, l'espanyol, que l'any passat va ser tercer de la Vuelta, i segurament també Joao Oliveira, com els dos principals pols d'atenció d'aquest equip de l'Emirates, on Marc Soler, repetim, l'any passat ja va treballar i pels seus líders i després també va tenir l'oportunitat de lluitar per alguna etapa individualment, com dèiem, va acabar guanyant-ne una i a més va acabar-se enduent el mallot de la combativitat, una edició la passada on Marc Soler va brillar especialment. Recordem que ve també d'acabar el Tour, per tant ve en un gran moment de forma el vilanoví. No hi haurà Tadej Pogačar, que és sense cap mena de dubte la principal estrella de l'Emirates, però en canvi, aquest sí que és Juan Ayuso, que va tenir en l'arrencada de la temporada una lesió, però que realment ha de ser una de les grans bases del ciclisme espanyol. Però dèiem, aquesta 78a edició de la Vuelta, una Vuelta a Espanya que comptarà amb Jonas Vingegaard, el vigent campió del Tour de França, com una de les seves grans estrelles. També hi serà Primoz Roglic o Evenepoel, el guanyador de l'últim any, de l'última edició de la Vuelta a Espanya. Tota la sort del món des d'aquí pel Marc Soler. Evidentment, la Vuelta comença demà amb una contrarrellotge per equips. Veurem, s'espera, no és massa llarga, per tant s'espera que hi hagi pocs avantatges i a partir d'aquí 21 etapes i 2 dies de descans amb etapes de tota mena, etapes planes, etapes amb finals de muntanya i també amb algunes ascensions mítiques, com ho veiem en el propi teaser, perquè tornarà a trepitjar l'Angliru o el Tourmalet. I és que aquesta Vuelta a Espanya 2023 passarà per Andorra, per França, però també molt per Catalunya. No només arrenca a Barcelona, sinó que també diríem que la zona nord d'Espanya serà la gran protagonista d'aquesta edició. Veurem al Marc Soler com li van les coses, sobretot que l'acompanyin les lesions o les caigudes, que no tingui problemes en aquest sentit, i a partir d'aquí a gaudir, que és la seva nova forma, una vegada s'ha tret la pressió de lluitar per les grans voltes, ara que pugui treballar pels seus líders, cosa que, per exemple, el Tour va fer absolutament de meravella per Pogačar, encara que Vingegaard al final va acabar fent la destralada i es va acabar enduent el triomf, el mallot groc, i aquest cop sí, una vegada més que miri per alguna etapa, a veure si es pot ficar en alguna escapada i donar-nos una bona notícia.